Iep, amics del Camacuc, soc Pere Amorós, el dibuixant de Corgelat i dels contes de l'oncle Pere. Vaig a fer-vos una demostració de com dibuixar a Corgelat. Anem allà. El primer que anem a fer per a dibuixar el personatge és donar-li una orientació, un eix, per a que Corgelat no se'n vagi ni d'un costat ni de l'altre. Així que més o menys sense apretar, anem a fer-nos una guia per a plantar el personatge. Després, com l'ou i la gallina, el primer que anem a fer serà dibuixar l'ou, que és el que ens servirà de cap i de mida per a la resta del dibuix. Una vegada tenim el cap, ja també anem a dibuixar, sempre sense apretar, el que seria el cos de Corgelat. Els pantalons els simplifiquem amb un rectangle i finalment els peus. Anem a borrar totes les línies que ara ja sí que molesten. A partir d'ací, en un rotulador també es pot gastar un Rotring del 08. És més net, però el rotulador li dona un traç més lliure. Aleshores ja comencem a marcar els bigots, la barba, i ara ja marquem més o menys ja tenim dibuixat el personatge. Ara, amb molta cura, ja que anar borrant els llapis per a després poder donar-li el color i els acabats definitius. Molt bé. Corgelat és una tonalitat entre un rosa i un magenta. Anem a agafar este fosforito i anem a pintar com si fos un rotulador. Mireu, a mi m'agrada molt tots estos blancs que queden ahí, que no és que estigui mal pintat, sinó que es fa de manera conscient per a que el dibuix guanyi també expressivitat. Els pantalons vaig a pintar-los negres, anem a aprofitar el que tenim.
Molt bé, a veure, no, pintar-li verd. Cinturó, podeu veure què són? Són els fosfis que solen dir els xiquets al col·le. El fosfi verd, el fosfi groc. Vale, pràcticament el dibuix ja està acabat. Ara queda donar-li força. Força què vol dir? Mireu, tot el contorn, el rotulador, marca sempre la seva punta, marca un gros. Però per a donar-li vida al dibuix, el que fem és, en alguns llocs, fer més grossa la línia, inclús aprimar-la, introduir-la cap a dins, per a, si no, pintar les ungles. Més o menys així seria com es dibuixa a corgelat. Vale, espero que vos hagi agradat a tots i ens veiem al proper Kamacook.